Hola, sóc la Montse Marcet i sóc llibretera. Lectors al Tren és un projecte amb el que trec els bons llibres de la llibreria. Escoles, centres cívics, centres de psicologia, biblioteques... Que necessiteu o vulgueu treballar una temàtica o matèria a través dels llibres i àlbums il·lustrats, em demaneu el tema i jo us busco, selecciono i trio els llibres i us els vinc a explicar a casa vostra. Els mirem, comentem i contrastem i els que us agradin, us els venc. La TV Animalista em va demanar que preparés una maleta de llibres que parlessin d'animals des d'una perspectiva ètica. En aquest capítol de la maleta d'avui parlarem dels llibres que ens expliquen com podem viure en harmonia amb els animals. De fet, allò, compartim, tinguem bon rotllo i aprenem d'ells. Dos dels llibres que estan en aquest bloc, que són els que us explicaré, són Azulín Azulado, és un d'ells, de la Raquel Díaz Reguera. Aquesta noia té una manera d'il·lustrar molt particular. De seguida que veieu els seus llibres, allò, identifiqueu la seva manera de fer il·lustració. Fa collage, fa dibuix, treballa amb ordinador, però fa coses molt, molt personals. I l'Azulín Azulado és una història molt tendra d'una iaiona que viu sola en una casa, que està com trista i que parla amb ella mateixa. I a partir d'una nit de pluja, diferents animals comencen a trucar a la seva porta. Aquests animals entren a casa seva, comparteixen la seva vida, li fan companyia i tenen una relació doncs, de donar l'un a l'altre molt, molt, molt tendra, molt gratificant, molt, molt ben explicada, amb uns rodolins que llegim. I aquesta iaiona, que al principi estava tan trista i una mica doncs, abandonada, acaba trobant-se molt acompanyada d'aquests animals amb els quals, doncs, en els quals ha donat nom i ha permès doncs, que es manifestin amb les seves personalitats diferents i particulars. Només us llegiré el verset, allò que és leitmotiv tota l'estona del conte, que diu Azulín azulado, otro día feliz a vuestro lado. Aquesta és la filosofia de conviure amb animals en aquest conte. I l'altre que us explico és el pez que sonreia, el Jimmy Liao. El Jimmy Liao és un il·lustrador molt, molt conegut. Té un estil també molt particular que identifiquem de seguida que agafem els seus llibres. I en aquesta història, de fet, el que ens explica, sobretot, és una història de respecte d'aquesta persona que té un peix a casa seva amb una peixera molt petita i que acaba descobrint que aquest peix necessita tornar doncs, a la seva llibertat, al seu hàbitat. I la manera que té ell doncs, de ser feliç és de tornar-li la llibertat també a aquest peix en el qual ell torna en el mar. Això no impedeix que aquest peix i aquesta persona puguin seguir sent amics, estimant-se i veure's de tant en tant, però cadascú en el seu hàbitat amb total respecte.